Bon dia, al dematí, dilluns 14 d'abril del 2025, un dia menys per l'estiu i un dia menys per la Setmana Santa. Com va anar el diumenge de Rams? Tothom va celebrar l'arribada de Jesús Crist. És Jesús Crist perquè ningú es pensi que era Jesús Sánchez, per exemple. Jesús Crist a Jerusalem, el Barrabàs, heu vist ja el Ben-Hur, heu vist l'última presentació de Cristo, heu vist totes les pel·lícules de Setmana Santa, doncs les començaran a posar avui, perquè no se us passi de llarg. I recordeu que la Setmana Santa és un temps de reflexió. Bueno, també hi d'anar a la platja o esquiar, depèn de si ets molt catòlic o l'únic que vols són les vacances. Hem de dir que si alguna cosa té el catolicisme és que ens ha donat moltes vacances, tampoc li podem girar l'esquena, i que ja sabeu com va, ja us ho explicaré, el del dijous sant, divendres sant, dissabte sant, diumenge sant, dilluns de Pasqua. Però bueno, perquè no s'allargui el vídeo, ja ho explicarem. Jo tinc vídeo d'avui, demà i demà passat, que és jornada laboral, dijous, com a bon català, ja m'agafo festa, que seria la festa que es fa a Espanya, però m'agafo la del dijous i la del dilluns, i així hi ha dijous, divendres, dissabte, diumenge i dilluns. Vacances d'autònom, que bàsicament és pagar rebut d'autònoms, i no treballar. Dit això i avançada ja molta feina del toc amb els ous, que em sembla que ja ho he dit, anem a veure lo de les efemèrides d'un dia com avui. Vale? Un dilluns, 14 d'abril, però d'altres anys. D'Antuvi, per exemple. El 1865, John Wilkes Booth dispara Abraham Lincoln. Recordeu, lo del teatre, que poder un tio, Lincoln, que hi anava molt al teatre. Perquè tu t'imagines que és aquella gent que no hi va mai, que et conviden un dia i et diuen vols venir a teatre? I tu, se'n fa bola, que no sé si era teatre, òpera o ballet, no me'n recordo, estava dins del toc, del Cursal, de Manresa, però ara no sé quin d'ell, teatre em sembla, o jo què sé, estava allà, i algú el va disparar. Anar a córrer, de vegades diuen que va bé per la salut, de vegades no, beure molta cervesa, anar al teatre, bueno, aneu amb cuidado, que poder no seria la campanya d'omple els teatres, la imatge d'Abraham Lincoln sent disparat a un teatre. Qui et diu que el teatre no sigui dolent per la salut? Qui t'ho diu? Jo no t'ho dic, però Trump segur que té un assessor que t'ho podria dir. 1894, Estats Units, Thomas Alva Edison, Alva amb B baixa, perquè si no podria ser que fossi sigut que fos home i dona a la vegada, o trans, o no cis, o líquid, o que no és... Bueno, Thomas Alva Edison efectua una demostració del cinetoscopi, precursor del cinematògraf. O sigui, no ho sabíeu, lo del cine, Sabíeu lo de la bombeta, sabíeu lo de Tesla, que si es van robar no sé què, però lo del cinetoscopi, això no ho havies estudiat, Thomas Alva Edison, mare meva. 1931, Barcelona, Francesc Macià, l'alter ego de Calvo Sotelo. A veure, ja sé que no és l'alter ego, com a plaça. Plaça Calvo Sotelo, plaça Francesc Macià. Recordeu, durant el franquisme, tots els carrers de Barcelona tenien noms franquistes. Després del franquisme ja no, als carrers, però hi havia partits igualment franquistes. L'EAC, Vox. Francesc Macià proclama la primera república catalana. Uita, el 31, aviat celebrarem els 100 anys. A veure si podem celebrar amb la tercera república catalana. Estaria prou bé, Tercera, passaríem per la tercera, oi? Ja m'he perdut. 1970, explota el tanc d'oxigen a bord de la nau espacial Apolo 13 de la NASA, que no em diu res del que els va passar a tots, suposo que es va arribar, però amb menys oxigen. I el 2003, Washington, el Consorci Públic Internacional, IHGSC, que semblen lletres totalment random, anuncia que ha completat el mapa del genoma humà. A tu et va costar el puzzle, el trencaclosques, el puzzle, et va de 50 peces, que ja se't va fer bola, perquè era tot cel i herba, te'n van regalar un de 1.000 peces, que el tens allà mig fer, i hi ha algú que completa el genoma humà, com perquè després et caigui a terra. Hòstia. Bueno, i a veure, coses d'avui. He estat molta estona, perquè avui no pinta que cap de les coses que ha passat avui sigui una efemèride. A veure, sigui una efemèride, sí. S'ha mort el Mario Vargas Llosa.
que hem de separar l'obra de l'autor, perquè si no separes l'obra de l'autor, ara mateix celebraries, bueno, podeu celebraries, però que poder això sí que serà una efemèride del dia, però crec que és d'ahir, perquè va morir ahir, Mario Vargas Llosa. Bueno, a veure, coses d'avui. Ah, sí, les 3 primeres pàgines del diari. Guerra d'Ucraïna, amb les seves varietés, que Rússia ha tirat una bomba, que ha matat un munt de civils ucraïnesos, guerra de Gaza i d'Israel, Palestina-Israel, Gaza i Cisjordània, record de la guerra del Líban, que diu que no s'acaben d'en sortir, la guerra comercial del Trump, el dels aranzels. Jo llegeixo tot això i em venen ganes de riure quan recordo els 2 eslògans de la Covid. El primer, tot anirà bé. S'havia de definir molt clar què volia dir tot, perquè ha pintat que no tot ha anat bé. I el segon eslògan aquest que deia tranquils que d'aquí en sortirem millors persones. Quants en coneixeu del vostre voltant que hagin sortit millors persones? Quants en coneixeu que hagin sortit neutres persones i quants són més malparits? Anem a fer números. Bueno, què més? Ah, sí, fa dies que sento que baixa el barril del Brent, que per qui no sàpiga el que és el barril del Brent, és el preu del petroli. Ja fa dies que amb el tema de la guerra dels aranzels i no sé què, el barril de Brent no para de baixar, el petroli està baixant no sé què. Heu anat a posar benzina últimament? Algú ha anat a posar benzina? Heu vist una baixada molt clara de la benzina? Perquè el barril del Brent baixa, però jo ja m'agradaria dir-li de la benzinera, posa'm Brent. No, tenim benzina aquí, no, posa'm Brent, que diu que ha baixat molt. Jo crec que estan esperant a que pugi per després poder fer una pujada. Això és un clàssic. Quan baixa el petroli, la benzina queda lliure, queda llisa, i quan puja el petroli, puja. Llavors cada vegada ens trobem més amunt. Que poder és una percepció meva, però jo ja fot dies que foto la benzina i la cosa no baixa. La notícia aquella de l'helicòpter que no n'havia parlat per deixar passar uns dies, i crec que encara no han passat prou dies, de la família catalana que es va estavellar allà al riu Hudson, a Nova York, tot plegat, d'on van caure, l'ofret que estava, no sé què, que no se sap ni de lo que s'han mort. Bueno, una desgràcia, ho miris per on ho miris. Una desgràcia. Diu que l'última revisió de l'aparell s'havia fet l'1 de març i que no hi havia caixa negra. Lo de la caixa negra em sembla... I lo de la revisió de l'1 de març no treu que a l'abril caigui. Saps quan puges en un ascensor, que vas amb la tranquil·litat de que Òscar o Juan han revisat i han posat el xec, aquest ascensor l'hem revisat fa un mes, i et pots quedar tancat igualment a l'ascensor? Doncs el mateix però amb un helicòpter. No te'n refis de l'última revisió de l'helicòpter, i menys si l'empresa és com la de l'ascensor d'aquí a casa, que entenc que l'empresa deu ser alemanya, i que un acrònim que és una T, una K i una E. Però quan ets català o espanyol i llegeixes que t'ha fet la revisió de l'ascensor una empresa que es diu TKE, jo, molta confiança, no els hi tinc. Sí, per la gent de la Setmana Santa, que vulgueu veure sèries, que diu que hi ha temporada nova de The Last of Us. The Last of Us, que és l'últim de nosaltres, que és una sèrie de zombis rostits, posa aquí, i un nou personatge. Jo m'estic a punt de mirar The Last of Us i crec que me l'estaré mirant com a documental. De dir, si em deixen escollir ara mateix, si vull que hi ha una tercera guerra mundial, que el Trump ens cusi a aranzels, o hi hagi epidèmia zombi, jo dic que de cara al divertimento de com acabar mort, jo, si puc escollir, no sé vosaltres, escollo epidèmia zombi. Que em compro una camisa de quadros, un bat de béisbol i una mica de vins d'aquelles que tens a la cuina, que no necessiten nevera, i amb això aguanto uns dies, També us dic que poder no seria l'últim d'aguantar. Poder estaria entre el primer i el tercer. Però molt més divertit això que no pas morir per la inflació dels aranzels de Trump. Si he d'escollir mort, que en principi m'agradaria no escollir-la, però si hagués d'escollir entre les 3... I per acabar, els esports, així com en general, tot bastant normal, o gairebé tot normal. El Barça guanya jugant malament, el Madrid guanya jugant malament, l'Mbappé expulsat per targeta vermella per una entrada que estem pendents de veure quants partits li cauen, que si ets del Madrid seria 0 o una medalla a l'honor, i si ets del Barça 20 partits. L'entrada és criminal, no lesiona el jugador,
perquè tenen una musculatura així de gorda. Però a mi l'Mbappé em fot això i em lesiona la tíbia i el peroné de la cama dreta, l'esquerra per simpatia i crani del retruc que em fot de l'hòstia que m'ha parit. L'Alcaraz guanya també, el Masters no sé què de Monte Carlo, el Girona perd, que últimament també és lo normal, i l'única cosa que diríem, què cony ha passat? Pogačar, que no ha guanyat la cursa i l'ha guanyat l'altre, el Van der Poel, que em sembla que no és l'Evenepoel, és el germà, un es diu Van der i l'altre es diu Evene. Com? Que no, que són diferents. Bueno, també si es diuen Poel de cognom poden ser germans el Van der i l'Evene, no? Bueno, és igual, que el Pogačar es va cardar una hòstia i que no va acabar guanyant, que és l'única cosa dels esports que pots dir, collons, ha passat una cosa rara, perquè el Márquez ja torna a guanyar una altra vegada amb el d'allò. Acabáramos. Bueno, i el Schumacher amb els cotxes, què? O no? Estic molt desfasat de la Fórmula 1, Ayrton Senna tampoc, no? Un mort i l'altre... Bueno, és que jo la Fórmula 1 ja fa molt temps que no la segueixo. Des del dia que vaig començar a mirar, i si et perds 2 voltes, ja no saps qui ha entrat a canviar pneumàtics, o si es porten 4 voltes d'avantatge, jo la Fórmula 1 ja l'he deixat. Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, Déu Dios.